El senyor Gam era un vell ferotge de barba roja i ulls vermells, que traspassaven com els d'un pop arrupit en una cova de mala mort. Era un homenot pervers que detestava la canalla, les bèsties, la diversió i els calçots. Només li agradava clapar tot el sant dia, estar sol com un mussol i rondinar sense parar. El senyor Gam feia becaines, rondinava, feia burilles i se les menjava. Els veïns del poble de la Quinta Punyeta en fugien en massa i la canalla tremolava només de veure'l. Ara que estem a l'estiu i ens agraden una mica més les lectures més divertides o que siguin més fàcils de llegir i més entretingudes, us vull presentar un llibre molt divertit per nens i nenes a partir de 9-10 anys. Es tracta de Sou un malvat, senyor Gam. És un llibre, el primer d'una sèrie de llibres que es titulen Contes de la Quinta Punyeta, és el títol de la col·lecció, escrits per l'Andy Stanton i il·lustrats pel David Tasman. Us presento en no res, dos pinzellades, qui són l'autor i l'il·lustrador, perquè és molt important en aquest llibre tant el text com la imatge. Són dos anglesos molt joves, són dues persones molt joves, que tenen una pàgina web molt potent, després us ho explico. Llavors l'Andy Stanton és guionista, a part de dibuixant, i segons la seva pàgina web li agrada molt la música i també els còmics. El David Tasman, l'il·lustrador, és un noi que, segons la seva biografia, ha viatjat molt per Àsia i ara està establert a Anglaterra i és l'il·lustrador de tota la sèrie de llibres de Mr. Gam i també és una persona que li agraden molt els esports, la música i també els còmics com a l'altre autor. De què tracta Sou un malvat, senyor Gam? Bé, doncs com us deia, és la introducció a tota la sèrie dels 10 llibres que formen part d'aquesta col·lecció. Llavors ens presenta tots els personatges i ens els presenta amb una història que és molt surrealista. Resulta que el senyor Gam és una persona absolutament deplorable. És un vell fastigós, no se salva per absolutament res, o sigui, tot el que té a casa és un desastre, excepte una cosa, el seu jardí. El seu jardí és el més maco, maquíssim de tot el món. No hi ha cap jardí que se li pugui comparar. I clar, el lector es pregunta i per què passa això? Doncs bé, només per una cosa molt senzilla. Resulta que el senyor Gam, a casa, dintre d'una banyera, hi té una fada que és molt primmirada. I cada vegada que el jardí el veu descurat, agafa una paella i li comença a donar cops de cap amb la paella al senyor Gam. D'aquesta manera és la que aconsegueix ella que el senyor Gam es faci cura del jardí, que tingui aquest jardí tan maco. Clar, el senyor Gam evidentment no es pot desempallegar de la fada perquè si no acabaríem el llibre, no sap com desempallegar-se'n i per això continua tot el llibre perquè resulta que al poble de la Quinta Punyeta arriba un gos molt divertit que és el Joanot i que en veure aquell jardí tan meravellós, bé, doncs el que se li acut és entrar a jugar-hi una mica i el deixa tot ben destrossat. Què passa? Doncs que apareix la fada, li comença a donar cops de paella al senyor Gam i ell el que pensa és que d'alguna manera s'ha de venjar d'aquest gos que li ha provocat aquest malfet en el seu jardí. I aquí va avançant la trama, que al final acabarem resolent, i ens presentarà tots els personatges d'aquest poble tan peculiar. Són personatges tan malignes alguns com el mateix Mr. Gam, el protagonista, com el carnisser que és el Guillemet Guillem, o hi ha altres personatges en contrapunt molt agradables com la Fina, una noia que es cuida del gos aquest que apareix pel poble, i també la venedora de dolços que es diu Dolça, també com una mica recordant els objectes, les coses que ven a la seva botiga. Us el recomano perquè és absolutament divertit, molt esbojarrat. Els nens xalaran molt, sobretot amb el tema escatològic, que hi ha moltes coses, que parla de caques, de pets, de coses corrompudes, de coses molt fastigoses i riuran molt. A part d'això, heu de tenir en compte que té una web molt potent, en anglès, es diu mrgam.com del Regne Unit, UK,
I llavors allí podeu veure tots els llibres que estan publicats, que són 10 en anglès, en català els edita Cruïlla, jo diria que no estan tots editats, hi ha 3 o 4 només, i teniu podeu preguntar a l'autor coses que us facin curiositat sobre la sèrie, i també teniu molts jocs molt divertits per poder jugar amb el senyor Gam. Jo crec que és una proposta que us pot agradar molt i molt.